és present a la segona edició del torneig de futbol solidari del Club Futbol Tortosa Ebre. Tot el recaudat durant el dissabte i el diumenge serà destinat per al projecte EMMA. Aquest projecte és una iniciativa de la Fundació Doctor Ferran per a la recerca del càncer de mama, impulsada pel grup de recerca en patologia oncològica i bioinformàtica de la Gerència Territorial de les Terres de l'Ebre de l'Institut Català de la Salut. El regidor d'Esports, Víctor Grau, feia referència com aquest pròxim cap de setmana es durà a terme aquesta iniciativa. Es tracta d'un torneig solidari, com ja havia dit, i compta, evidentment, amb la col·laboració de l'Ajuntament i també amb un organitzador com és Cronospan per part del Club de Futbol Tortosa Ebre, evidentment en benefici del projecte EMA, una iniciativa de la Fundació Doctor Ferran per a la recerca del càncer de mama i, com ja sabeu, és impulsada pel grup de recerca de patologia oncològica i bioinformàtica de la Gerència Territorial de les Terres de l'Ebre de l'Institut Català de la Salut. Després segurament el Carlos ens explicarà alguna cosa més del projecte. Bé, dissabte, l'apartat esportiu, participaran equips en categories prebenjamí i benjamí i els diumenges ja serà el torn dels alevins. Per tant, un dia i l'altre també comptarem amb altres iniciatives o amb altres activitats més enllà de l'esport, com és un vermut solidari entre les 12 i la 1 del migdia i, evidentment, amb sortejos i venda d'elements per tal de recaptar fons, que evidentment són molt necessaris no només per a la pròpia foment de la pròpia recerca, sinó també per a la contractació d'investigadors i tirar endavant aquesta iniciativa d'investigació. Evidentment, des de l'Ajuntament de Tortosa només podem fer una cosa molt important, que és agrair la iniciativa del Club de Futbol Tortosa Ebre, que una vegada més mostra aquest to i aquesta sensibilitat en col·laboració amb iniciatives socials. Evidentment, també Tortosa no perd aquest gran pes solidari que té. La setmana passada ens trobàvem davant d'una altra iniciativa a través de l'esport, amb la recollida de material escolar per a entitats socials de la ciutat. I, per tant, Marià Curto, president del Club Futbol Tortosa Ebre, explicava com l'esport sempre va de la mà amb causes solidàries. Que no és per la quantitat, com saps molt bé, Carlos, no solucionem el problema de les entitats, en aquest cas per la nostra col·laboració, però sí que és, per una part, uns valors que volem infundir al futbol base, precisament el torneig és de futbol base, i a més un torneig que el busquem amb els més petits. Com ha dit molt bé el regidor, seran 30 equips que competiran de benjamí, el prebenjamí i l'aleví. 30 equips, al voltant de 400 jugadors que participaran. Pràcticament estan els equips més importants de la província de Tarragona. Tarragona, el Nàstic, el Reus, el Cambrils, el Torreforta, parlo de clubs en els que el futbol base és important. Evidentment, els més importants de les Terres de l'Ebre, no cal dir-ho, la Ràpita, Amposta, l'Ampolla, i no els nombro tots, però tots pràcticament els que hem demanat de les Terres de l'Ebre, inclús també el participa el Club de Futbol Castelló. Pensem, l'any passat va ser un èxit, voldríem tornar-lo a repetir. Penseu que aquests tornejos impliquen la participació de pares, amics, familiars, i nosaltres calculem que, bueno, en els dos dies, pues 1.500 persones estaran al voltant d'aquest event, i que serà bo per al futbol, serà bo per a el futbol base i serà bo per a la ciutat. Res més, he d'agrair a l'Ajuntament, de veritat, la col·laboració que tenim per al torneig, per suposat, però és la col·laboració que estem tenint al llarg de l'any. L'experiència nostra, i ho dic ara públicament, en aquest any del nou govern, per dir-ho d'alguna manera, doncs ha sigut una col·laboració perfecta, sense problemes. Evidentment, sap el regidor que sempre voldríem més, i totes les entitats segurament que li demanen molt més del que pot oferir l'Ajuntament. Continuarem demanant i sobretot posant-li les prioritats perquè ells sàpiguen el que més convé a la ciutat, però que, repeteixo, la col·laboració ha estat correctíssima, estem agraïts i, per suposat, per en este torneig esperem que surti tot bé i que hi hagi un èxit de participació, que el temps ens acompanya i que poguéssim fer el màxim de recaudació per ajudar a en aquest projecte, un projecte que ve de temps i que està, crec que, consolidat. Carlos López, coordinador del projecte EMMA,
agrair a les entitats per ajudar el projecte a tirar endavant. Primer que res, agrair a l'Ajuntament la col·laboració en el torneig solidari i sobretot al Club de Futbol Tortosa Ebre confiar en nosaltres per segon any consecutiu i apostar pel projecte EMA i que tot el que es pugui recaptar pugui ajudar a sumar a tot l'import que portem recaptat. Com dies, no importa el gran o el petit que sigui la quantitat, ara l'any passat, vam fer ara fa poc la nota de premsa, dient tot el que portàvem recollit durant aquests anys que hem iniciat la campanya del projecte EMA, i són més de 280.000 euros, i s'ha fet gràcies a tot tipus d'aportacions.